Avui anirem a la zona de Cap de Long. Pujarem cap al Pics d'Estarang, després cap al Campvell, el Campvell Sud o l'Antilla, seguirem cap al Pic Mauvic i llavors ja cap avall, cap a l'estany de Cap de Long i un altre cop a la presa. Ben d'horeta agafem el camí que comença en la vall d'Estarang i tira cap amunt. I allà al fons, a mà dreta, ja podem veure els Pics d'Estarang. Evidentment això és primavera i val la pena llevar-se ben d'hora només per veure això. Ja aviat comencem a trobar les primeres congestes de neu. De moment el dia està esplèndid, tot i que per la tarda les previsions no són tan bones. Avui tindrem un dia de conya. Ens anem acostant al final de la coma que tanca els Pics d'Estarang. A partir d'ara ja ens posarem els grampons i ja no els deixarem fins dalt. Li fotem un cop d'ull al panorama i en lloc de desviar-nos a la dreta pel camí normal, veiem allà baix unes pales de neu i ens enfilarem per això que ve marcat en vermell. El camí normal seria aquest blau que ve per la dreta. La neu està en prou bones condicions, però de seguida comença a agafar una inclinació important. Ja hi som, pujant per les pales inclinades. El camí normal aniria més cap a buscar el flanqueig que hi ha allà, però nosaltres anirem a buscar això d'aquí. Aviam. Allà al fons podem intuir el coll d'Estarang i el cilindre d'Estarang. L'últim tram és força dret, superant fàcilment els 40 graus. Anirem a sortir a la cresta de les Cintes Blanques, que ve del Pic Mitjan. Aquí la tenim, la cresta de les Cintes Blanques i al fons el Pic Mitjan. Un cop a dalt veiem que ens queda per superar un petit tram de cresta i allà baix ja veiem els Estarang. I més al fons els Campvell. El cel es comença a entranyinar, però allà al fons encara podem veure tot el grup del Montperdut, mig tapat per les son de Saletes. I més cap allà, tot el grup de la Múnia. I ara hem de fer una mica de cresteta, vinga. Aquest petit tram de cresta està super trencat. Molt allà al fons podem veure el Midí. Seguim superant aquest petit tram de cresta força divertit. Un últim esforç i ja serem al Pic d'Estarang.
3.006 metres, portem alguna més de 4 quilòmetres i 3 hores. Ja podem veure clarament que el cel s'està ennuvolant a base de vent. Foto i cap avall. Anem flanquejant les pales de neu, mentre que allà al fons podem veure el grup dels 3 consellers. Portem uns esquiadors davant que ens obren traça, que en lloc d'anar cap a buscar la cresta que ve de l'Estaranc, van a buscar la cresta que ve del pic nord de Can Bail de 3.050. Aprofitem la seva traça, tot i que per entrar a la cresta haurem de fer-ho per una paret que Déu-n'hi-do. Seguim un petit tram de cresta que ve del cim nord i ja som al pic de Can Bail, 3.173. Ja tenim el batxer, país batxer, per anar a Pic. Farem la foto de cim i vinga, cap al pic de la Lentilla. Per baixar ho farem pel llom que va cap a l'Horqueta de Capdalong, però abans d'aquest coll ja girarem cap a la dreta a buscar el gorg de Capdalong, aquest que veiem aquí. I allà baix ja veiem el llom que porta el pic Mauvic. Passem pel costat pel petit gorg de Capdalong, que ja es comença a obrir, i allà al fons ja podem veure el cim que acabem de deixar, el Canviel i el Lentilla. Ja som al llom i després a l'aresta que ens portarà al pic Mauvic, aquest que tenim aquí davant. I allà baix ja veiem l'impressionant pic Long. I seguint la carena, l'Agulla i el Badet. Una aresta força dreta ens portarà a fer la cresteta final pel pic Mauvic. Amb un cel que cada cop es mostra més amenaçador, estem fent els últims metres de la cresta que ens portarà al Mauvic. Sí, tal com vas. I ja està, l'últim esforç per al pic Mauvic, 3.058. Ja portem més de 1.400 metres de desnivell acumulat. I apa, tirem la cresta cap avall, tot i que la primera intenció era seguir la cresta en direcció a l'Agulla Torrat, no ho farem, doncs el temps no està gens clar. I doncs tirem cap avall. Allà baix ja veiem el Capdalong, intentarem baixar de presseta, doncs el temps no el tenim gaire clar. Mentre baixem per una neu encara en força bones condicions, podem observar allà baix a l'Estaranc i la mica de cresteta que hem anat seguint i el Canviel. Tot i que la neu està en unes condicions encara acceptables, ja comencen a haver-hi esquerdes, com aquesta d'aquí, i ja comença a haver-hi un desglàs molt i molt evident.
Finalment ja ens hem pogut treure els grampons i ara només tocarà la pesada travessa de l'estany de Cap de l'Om. Tot i que haurem d'anar travessant unes congestes força perilloses. Allà baix tenim l'impressionant estany de Cap de l'Om i al seu darrere la cresta dels Tres Consellers i més endavant el Turó de Neuville i una parella que veiem que estan baixant amb moltes dificultats per aquesta congesta. Seguim atravessant les últimes congestes mentre l'excursió ja arriba al final. Una circular de 360 graus que hem fet des del Pic Mauvic. Aquí la tenim, amb el Pic Long, la cresta que porta fins al Badet, al fons els Cambiel, a l'Estaranc, etc.